Planifica't és una eina de programació activa de pacients amb patologia crònica que pretén millorar la gestió clínica d'aquests pacients i també fer la programació de la demanda previsible d'una manera més eficient. Els pacients amb malalties cròniques necessiten una sèrie de visites i proves protocolitzades per fer-ne un seguiment correcte. Sovint veiem que s'han de programar les consultes d'atenció primària diverses vegades, malgrat que tant les proves com les visites es podrien agrupar de forma més eficient. Per exemple, l'any 2019, els pacients amb patologies cròniques es van visitar una mitjana de 23 vegades al seu CAP. D'altra banda, la pandèmia ha produït una focalització en la Covid-19 i la vacunació. És necessari recuperar la programació activa dels pacients crònics, que tot i estar millorant, es pot beneficiar d'una programació proactiva tant de les visites com de les proves necessàries. El Planifica't té com a objectius afavorir el control clínic de les malalties cròniques, l'abordatge proactiu dels pacients amb malalties cròniques a l'atenció primària, el reagrupament de proves i visites de manera més eficient i potenciar el treball en equip entre sanitaris i personal d'atenció a la ciutadania que garanteixi la confidencialitat. Els usuaris i usuàries de l'eina són professionals assistencials, professionals de medicina i infermeria i el personal administratiu d'atenció primària. El Planifica't s'adreça a pacients amb malalties cròniques freqüents, malalties del cor, del pulmó, diabetis, hipertensió arterial, gairebé 2 milions de persones a Catalunya, que representen el 32% de la població adulta assignada als equips d'atenció primària. S'han fet grups o combinacions de malalties i per a cada grup de patologies s'estableix un nombre i interval de visites i proves per tal d'afavorir-ne el control. Actualment i en els propers mesos s'hi accedeix per les pantalles del SISAP CAP, però s'està treballant per integrar l'eina a la CAP. Un algoritme informàtic proposa una sèrie de visites i proves segons les patologies de cada pacient. Els i les professionals assistencials validen les visites i proves necessàries i s'envia la proposta de manera automàtica al personal administratiu. El personal d'atenció a la ciutadania contacta amb cadascun dels pacients de la manera més adequada per fer la programació de visites i proves per a tot un any. Els pacients rebran recordatoris de les visites del Planifica't, així com fitxes informatives del seguiment que requereixen i les explicacions de les preparacions de les diverses proves. Amb aquest circuit de programació pretenem aconseguir millorar la gestió de les visites i el control dels i les pacients amb malalties cròniques mitjançant el treball en equip entre sanitaris i professionals d'atenció a la ciutadania i implicant el pacient en la cura dels seus problemes de salut.